Hola a tothom! Us agrada el cinema de terror? Doncs avui ens endinsarem dins les pel·lícules de sèrie B, de baix pressupost, que realment moltes són reivindicables. Avui recomanarem La piscina. Quedeu-vos! En aquest any han aparegut obres mestres del cinema de terror. Realment un gènere que s'ha revaloritzat perquè han fet petites meravelles, o grans meravelles, realment. Tenim, a principis del 2025, Herètic, pel·lícula fascinant, increïble. Tenim també Longlegs, malrotllera de veritat, amb un Nicolas Cage que surt poquet, però Després tenim una meravella que es diu Weapons de veritat, que ben filmada, amb una història i una estructura narrativa que us faran explotar el cap. Quina història més original. I per últim, la més esgarrifosa de totes, Devuélvemela. Ai, això sí que és terror. Que ja les heu vist? Doncs ara anem per algo més convencional. Davant d'aquestes obres mestres, La piscina no tenia cap oportunitat i, per tant, ha quedat una mica oblidada. Però venim aquí a recordar-la. Perquè la factura realment està molt bé. El director Bryce McGuire realment fa una factura molt impecable, molt bona, amb un molt bon ritme. Potser al final intenta ser espectacular i no ho aconsegueix, però realment és per passar una bona estona de terror. I de què va la piscina? Doncs ja ho diu la paraula, d'una piscina maleïda. Si abans era una casa maleïda, ara tenim una piscina maleïda. I realment està molt ben desenvolupat tot, ja que prové d'un curtmetratge, molt curtet, però que ja s'intuïa que el director podia fer coses molt interessants. El terror que hi ha en aquesta cinta és realment el que dic jo, terror soft. No és ni gore, ni amb grans efectes especials. Realment juga amb la il·luminació, amb la càmera, amb el muntatge, i per tant supera la mitjana. Fans de les pel·lícules de terror light, soft, que dic jo, i que no volen patir en excés, vinga, La piscina, molt entretinguda, molt ben feta, una factura preciosa. Som-hi a veure-la, recomanable. Moltes gràcies per estar a l'altre cantó de la pantalla i fins a la propera.